Doncs, com us deia, ens volíem fer ressò d'aquesta denúncia que ens ha arribat al programa, segons la qual aquests moviments ecologistes que es posen en contacte amb nosaltres diuen que a Pals, al Baix Empordà, hi ha una zona que hi ha molta pressió urbanística, aquest terme municipal ja fa temps que està patint aquesta pressió i, segons denuncien, es vol convertir en habitatges i en carreteres tota una zona de pinedes, una zona on hi ha arrossars que estan molt a la vora de la platja. I què hem fet nosaltres? Doncs anar-ho a veure. Aquesta zona, aquesta pineda que es veu aquí, és una pineda de molt interès faunístic i florístic per les seves característiques. És una zona dunar que durant 500 anys la tramuntana ha anat portant aquí totes les dunes, s'han fixat en pipinyer. Inicialment es preveia una edificabilitat de 1.500 habitatges, el que passa que finalment el Pla Director Urbanístic ha desclassificat el sector del càmping i un altre sector que està més al sud. Es preveu una urbanització de 600 habitatges en edificis en alçada. Aquí volen construir un gran hotel de 6.000 metres quadrats, 4 alçades i una zona comercial de 1.200 metres quadrats. A nosaltres ens agrada molt preservar el territori i evidentment som uns grans defensors, però hem de ser clars, allà on no ha arribat el Pla Director Urbanístic, per si no ha desclassificat més o menys, no pot arribar a l'Ajuntament. 600 habitatges a Pals és pràcticament doblar, perquè hi ha una població flotant molt gran. Pensem que Pals és un poble molt petit. Estem parlant de milers de nous segones residències, i és un enfoc, un model de turisme molt desfasat. Volen comunicar les platges de Pals amb la C31, que és un vial ràpid. En qüestió de minuts podràs passar de la C31 directament a la platja de Pals, creuant els arrossars de Pals. El vial que tenim ja construït és aquest d'aquí, que ve de Torroella, està construït fins aquí. A partir d'aquí entra en aquest canal i la proposta del planejament i de continuar el traçat és aquest d'aquí i que va parar fins a la carretera ja de la platja. Això ha crescut molt i el volum de trànsit, el volum de vehicles, és molt necessari aquesta infraestructura. La gent de Pals no vol el vial. No el vol perquè és molt costós i no soluciona res. Pot solucionar puntualment 2 setmanes a l'any, que és quan hi ha massificació, però res més. Si algú ens discuteix aquesta infraestructura, ostres, no sé, és una mica desconeixement del municipi.